Volem que tornis al teu gim de forma segura. Per aquest motiu, tot el nostre personal s'ha format per garantir les mesures de seguretat i higiene que t'expliquem a continuació. Hem incorporat maquinària que augmenta la desinfecció i neteja dels espais i de les superfícies de contacte i, a més, utilitzem productes homologats pel Ministeri de Sanitat per al Covid-19. Tot això amb un increment notable del personal, hores i freqüència de neteja en totes les nostres instal·lacions. Abans de la reobertura, el centre ha estat higienitzat i desinfectat a fons. Hem comprovat l'eficàcia d'aquesta mesura amb anàlisis bacteriològics de superfícies i de qualitat de l'aire. També s'ha procedit a hiperclorar i realitzar un tractament d'hipertèrmia de tot el circuit d'aigua sanitària. Al mateix temps, augmentem la ventilació dels espais, facilitant ventilacions creuades i forçant les renovacions d'aire. Als estudis d'activitats dirigides es procedirà a la neteja i desinfecció tant de l'espai com dels materials entre classe i classe. A les piscines hem aplicat el protocol fixat pel Ministeri de Sanitat referent a la reobertura d'aquest espai després de la crisi del Covid-19. També hem incrementat els mesuraments diaris de la qualitat de l'aigua, situant els paràmetres de desinfecció a la banda alta de tolerància. T'esperem, junts ho aconseguirem.